El periodista Marcel Borbori necessita poques presentacions i és que resulta un rostre molt popular gràcies a la seva dilatada experiència en televisió i en ràdio. El seu nom està lligat a dues passions, l'òpera i el vi. En clau de vi, nit d'art o d'òpera són només alguns dels programes que han quedat en la retina de l'espectador. En Marcel és un comunicador inquiet que continua explorant noves propostes musicals marinades amb vins. Avui en sabrem una mica més. Potser fa, no sé, 15 o 20 que soc aficionat. Vaig començar a comprar guies i a comparar i a dir això. No tenia gaires peles quan vaig començar i aleshores havia de buscar vins i és aquí. Però el món del vi és un món, des del punt de vista, que és un pou insondable. Va costar un any i mig. No gaire, és veritat. Una mica més d'un any i mig que Televisió 3, doncs em permetés, jo vaig dir, jo vull fer un programa de vins. Però si no ets el de l'òpera, sí, però també som els vins. I aleshores em vaig posar l'enclau de vi. A veure, l'enclau de vi va tenir dues fases molt diferents. La primera i la segona temporada ens vam dedicar a divulgar l'accés al vi, perquè estava tip d'escoltar. Jo de vins no hi entenc res. M'agrada, però no hi entenc res. Llavors, amb aquella idea de dir és que els vins no són només la terra, la vi, que sobretot és això, són també la persona que l'ha fet, perquè hi aplica el seu coneixement, la seva manera de veure les coses, la seva manera, quin tipus de dia. Llavors vaig pensar, si ensenyo aquests personatges, la gent entendrà aquesta idea. Vull dir que de vegades tendim a reconèixer el talent i la qualitat quan ens l'aproven des de fora. Això no passa només amb el món del vi, és a dir, hi ha molts cantants, per exemple, que són grans cantants i que estan cantant aquí a Catalunya, que és difícil que facin carrera fins que no se'n van i els contracten al Metropolitan de Nova York o a l'Escala de Milà, i llavors quan tornen poden demanar un catxet. Això amb el vi passa una mica. Jo no dic que només haguem de parlar de vins catalans. És que la manera millor que jo he de potenciar els vins catalans és ensenyar a la gent que puc posar un vi català de gran qualitat al costat dels millors vins del món. Jo crec que el vi, jo crec que és una manifestació cultural. Hi ha gent que discuteix això, des de dins de l'alcohol. Però jo dic, home, jo per exemple no he vist cap elaborador que renunciï a un vi que ella fa, a renegar d'un vi. Vol dir que la implicació de l'elaborador, el vi que fa, és tan alta que és incapaç de dir jo aquest vi no l'he fet. En canvi, hem vist escriptors, hem vist músics, que diuen no, aquesta obra és una obra de joventut, que se'n reneguen una mica. Però una persona que ha fet un vi hi posa tant d'ell mateix que és com un fill, mai renegaria. Per tant, jo sí que crec que és una manifestació cultural, per això i per altres coses. Jo he insistit de vegades a dir tastos de vi i música en els quals la música és un coixinet que genera un ambient a sobre del qual es fa el tast. Però jo crec que admet anar una mica més enllà, això, buscar aquesta mena de perfil. Si tu estàs tastant un vi vell, per exemple, molt ric, però molt arrodonit, que no té punxes, al contrari del que té aquest, i que passa amb una certa calma. Has de buscar d'entrada, si és molt ric, has de buscar una peça de cor. Imagineu doncs el Nabucco, es porta Nabucco, amb un tempo lent, dens, ric. S'ha de buscar aquesta mena de paral·lelismes, jo crec que són factibles. Per tant, estic posat en un projecte que em fa molta il·lusió. No té relació encara amb el vi, ja me ja miraré de buscar-la. He creat un segell, una marca que es diu Sinfònia. I aquesta marca el que pretén és fer espectacles per donar accés a l'obra a la gent, en grans teatres, una mica de la manera que jo havia fet a la televisió, una mica. És a dir, amb aquesta manera d'explicar que veuen ara els espectadors. Doncs de donar accés al món de l'obra. Però aquí veníem de parlar de vi, no de música. Bueno, com ens queden les dues coses i esperem que al final algú també tingui algun forat. M'agradaria molt. El vi per mi és... Si només la pregunta és el vi, seria una beguda agradable per matar la set. Si és un bon vi, per mi seria una font de plaer enorme i, a més, un canal de comunicació amb la persona que l'ha fet i amb el terreny d'on ha sortit. En un vi busco? I busco, clar, si és un bon vi, tot això que acabo de dir. Si no,
matar la set d'una manera agradable. Però sobretot cada vegada més hi busco un discurs que em digui alguna cosa, o de la persona que l'ha fet o del terreny que l'ha parit. El millor maridatge. És molt difícil el millor maridatge, no ho sé. Jo crec que és fàcil de dir la bona companyia, és fàcil de dir una posta de sol amb un bon vi, no ho sé, jo no sabria dir un maridatge, no en sabria. I un moment pel tas de vi? Un moment sí, aquest que acabo de dir. Hi ha vins que són per mi adequats per mitja tarda. Per exemple, ara a aquesta hora, que el sol va baixant ja una miqueta i hi ha vins que hi ha una sensació que a mi m'agrada molt, que és anar veient com es va acabant el dia amb una copa de vi que no sigui molt agressiu. És un moment que a mi m'agrada molt. Busquem una vinya. Quina seria aquesta vinya? Això. A veure, jo les vinyes les tinc associades a moments també. Aleshores, si per exemple parlem d'una vinya per bellesa, estètica, home, em ve al cap l'espectacle, per exemple, no? Si parlem d'una vinya per un moment extraordinari, doncs recordo, per exemple, els escurçons de la Sara Pérez quan preparàvem un dels programes de l'Enclau de Vi. Abans de gravar-lo, bastants dies abans, vam passar una estona extraordinària allà amb una taula de fusta amb el seu marit, el René, i amb el Josep, i per mi aquella vinya sempre tinc ganes de tornar-hi perquè recordo molt aquell dia. Un consell per qui tasti per primer cop un vi. Que escolti els valors que li troba aquell que li agrada aquell vi. Perquè segurament no seran només valors hedonistes, és molt bo. Serà que és molt bo, però li farà notar probablement, fixa't que té això, i fixa't que la terra aquesta dona això, i en aquest vi s'hi troba. Si fa això, la persona que el tasti per primera vegada entrarà amb molt bon peu al món del vi. Els joves tornaran a consumir vi, sí? Quina edat parlem de joves? El 18? Bueno, em temo que els estudis es situen una mica més amunt. Parlem sota els 35-40. Jo crec que seria important que el vi socialment es vinculés més a la joventut, i aleshores crec que no està associat, estan més associats a la cervesa, o estan més associats a altres tipus de licors fins i tot, que no pas al vi. El vi s'associa més a un element de prestigi, d'un cert preu. Per tant, perquè una persona de 20 anys begui més vi, jo crec que s'hauria d'intentar acostar a un determinat tipus de vi i donar-li, no sé, més vinculació amb la manera de viure de la joventut. No sé com es fa això, no ho sé. És difícil. Però